Esta és una seqüència de la pel·lícula Dolor i Glòria. L'empresa de Pedro Almodóvar m'ho va cridar per a veure si podien posar el nom nostre en la seva pel·lícula. I perquè Pedro se'n recordava de quan era xiquet i menjava xocolata Pérez. Ell és de Calçada de Calatrava i ahir han venut nosaltres moltíssim xocolata per la tassa i de llet i de tota classe. Li van dir que sí i està Penélope Cruz, que representa a sa mare, fent-li el bocadillo, i ell està mirant-se l'àlbum de cromos, que és el que havia dins de cada pastilla havia un cromo, una tarjeta, que servia com a màrqueting d'entonces. Ells ens van demanar l'àlbum de cromos que té, que és d'artistes de cine, li van dir que no el tenien, i se'l va buscar, o sigui, que va trobar l'àlbum. Jo me'n recordava d'ell, però jo tinc la mateixa edat que ell, i el va trobar. I està mirant-se l'àlbum de cromos mentre sa mare està fent el bocadillo.